Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Cada setmana al Tarragona 100% dediquem uns minuts a la cultura, aquesta setmana a la música, a partir d'algunes iniciatives que ja s'estan realitzant, que ja estan en marxa de cara a l'estiu. Avui us volem parlar del Tarragona Music Festival, un nou festival aquí a la ciutat de Tarragona que està començant a definir la seva programació d'estiu amb un cartell molt potent, que ara podrem comentar amb el nostre convidat avui al programa, Sergi Solís, director d'Abril Producciones, la promotora del festival. Sergi Solís, bon dia i benvingut. Hola, bon dia. Moltes gràcies per acompanyar-nos. També, com cada setmana, ens acompanya l'Adrià Requesens. Adrià, molt bon dia. Bon dia. Sergi, una iniciativa valenta, en fi, en un any com aquest, després de tota la pandèmia, tirar endavant un nou festival? Bueno, per què? Bueno, jo crec que, aviam, és algú que... De fet, el lema del festival és el festival de tots per a tots. I és una cosa que ja... O sigui, què volem dir un festival de tots? De fet, portàvem molts anys, nosaltres portem molts anys fent concerts on col·laboràvem amb diferents iniciatives que n'hi havia a la ciutat, també fent concerts propis, i realment aquest tots vol significar sobretot el públic, vull dir, el públic que omplia els concerts, perquè n'hi ha com un mite de que Tarragona no és una ciutat de concerts on va el públic, i això jo fa molt temps que dic que això és mentida. Vull dir, realment Tarragona és una ciutat on que funciona. Vull dir, els nostres concerts sempre... un 85% dels concerts són sold out, vull dir que venen totes les entrades. Quan diem que és un festival de tots, és que sobretot és un festival del públic, vull dir, ens trobàvem molta gent que ens deien: per què no feu un festival al públic? Molts mitjans, vosaltres mateixos, vull dir, quan fareu un festival? També volem dir que és un festival de tots perquè ha hagut molta gent, no solament nosaltres, no és que arribem nosaltres a descobrir aquí el sopar de duros, vull dir, n'hi ha molta gent que ha fet, que ha generat públics, vull dir, iniciatives d'altres companys de feina, vull dir, no sé, des de... no sé, festivals com el Minipop, els que estan fent, el propi Ajuntament, que està fent moltes coses, vull dir, per generar públics, i les sales de concerts, molta gent que està... I per això, una miqueta, és aquest lema d'un festival de tots i per a tots, perquè sí que és un festival que, si després anem desgranant les actuacions que n'hi han, busquem un festival que vagi per tot tipus de públics. Com valoreu a vosaltres com a promotors i com a agents culturals de la ciutat el tractament que s'ha fet quant a les restriccions pel que fa a la cultura i com us ha afectat a vosaltres durant tot aquest temps, l'any passat sobretot, cancel·lant molta programació? Bueno, aviam, és que ha sigut un any molt difícil. Llavors, si ens centrem en Tarragona, va haver-hi una primera part molt valenta, vull dir, perquè inclús nosaltres vam fer... O sigui, vam ser els promotors dels concerts, que, o sigui, vam estar amb els concerts que es van fer a la ciutat, al Camp de Mar, vull dir, els quatre concerts, vam estar amb la producció d'aquests quatre concerts, però clar, és que és molt complicat, vull dir, és molt complicat, tot i que ho vam fer amb totes les mesures, tot i que la cultura és segura, vull dir, és un any, entenc, jo entenc que és un any tan complicat, La prioritat, òbviament, amb tots els problemes, amb tot el problema social que hi ha, és tan difícil de poder gestionar que imagino que amb una segona fase la pressió va fer que es prenguessin després mesures. O sigui, és el que t'estic dient. Primer es va ser molt valent prenent decisions que crec que eren, des del meu punt de vista, clar, jo sóc part amb aquest punt de vista, vull dir, jo sóc promotor de concerts, i en una segona part, vull dir, quan es van començar a cancel·lar concerts, i es va dir, i es va ser també adalit de dir, ara no es fan més concerts, vull dir, es va passar d'una banda a una altra, però crec que és una situació, és molt complicat, mm-hmm. Quan ets el que tens l'última paraula, qualsevol de nosaltres no sé què decidiríem, no? Sí que ara, i parlant més en general,
Vull dir, sí que s'estan prenent, i ja parlo d'un tema més general, decisions una miqueta, vull dir, amb el tema del salconduit cultural, per exemple. O sigui, no té cap sentit, i ara parlo estic parlant de la Generalitat, no té cap sentit que tu puguis anar de Badalona amb 200.000 habitants a veure un concert a Barcelona amb 1.600.000 habitants i no puguis vindre des de Reus, que deu tindre que té 90.000 habitants, a Tarragona a veure un concert que deu tindre també 90-100.000 habitants. No sé exactament el nombre d'habitants, però vull dir, aquí n'hi ha una sèrie de contrasentits que jo crec que ara mateix s'ha perdut una miqueta l'oremus en valorar. Bueno, no, n'hi ha una visió excessivament centralista de les mesures. Això ho retrobo un altre cop i ho porto també al meu terreny. Tarragona Music Festival vol reivindicar Tarragona. Perquè Tarragona realment funciona amb els concerts i hem de... Ens ho hem de creure. Jo sóc una persona que... vinc de Barcelona, jo fa uns 15-16 anys que estic a Tarragona, i em recorda una miqueta, jo vaig viure molt l'època dels 80, vull dir, com a músic vaig viure l'època dels 80 de Barcelona. I recordo perfectament el moment aquell de la movida madrilenya. Semblava que tot era movida. Bueno, vull dir, tot era movida madrilenya. A Barcelona n'hi havia músics tan i bandes tan bones i n'hi havia tant moviment com a Madrid, però semblava que ja no passava res. Va tindre que arribar les Olimpiades i després Barcelona es va convertir en... I ara una miqueta, i és una miqueta aquest sentit, vull dir, jo recordo llavors que Barcelona no s'ho creia i jo he viscut aquesta mateixa cosa, vull dir, que Tarragona com que no s'ho acaba de creure, i a Tarragona passa, vull dir, i ens ho hem de creure, perquè realment passa, perquè fas concerts i es venen les entrades, vull dir. Llavors, creiem-s'ho. Doncs vinga, creiem-s'ho. Parlem dels festivals. Centrem-nos una mica en la proposta del Tarragona Music Festival. Primer que res, és a la Tarraco Arena Plaça, no? Els concerts seran a la Tarraco Arena Plaça, a la TAP. Ja teniu alguna programació, una part de la programació tancada? Explica'ns. Mira, comencem. En principi, el festival va des del dia 30 de juliol fins al 8 d'agost, tot i que encara n'hi ha alguns dels concerts que estan acabant de rematar-se. En aquest moment ja s'han anunciat el 31 de juliol Trueno. Trueno és un cantant de 19 anys, argentí, vull dir, és més per la gent molt jove, és un cantant de hip-hop, que va guanyar les batalles internacionals les batalles de gallos que es diuen, vull dir, realment és un fenomen que estem parlant que té vídeos amb 200 milions de visites, vull dir, estem parlant d'un fenomen molt, molt important a nivell de... Possiblement, pues, quan molts dels nostres fills o nebots els veiem allò mirant l'ordinador els caps de setmana els vídeos que estan mirant això, les batalles de gallos, vull dir, és un concert per aquest tipus de públic. Després tenim, ara mateix ja s'ha anunciat, el dia 3 d'agost tenim la Rosalén, que... No necessita gaires presentacions. No té gaire, vull dir, de fet, nosaltres ja havíem fet, molt al principi, ja havíem fet Rosalén a Tarragona, la vam fer al Teatre de Tarragona pràcticament als principis, un concert que en el seu moment, vull dir, era quan pràcticament no era coneguda, la vam presentar, de seguida va fer sold out, sí que en aquell moment eren 700 i pico entrades, vull dir... També tenim el 4 d'agost, si no... Nil Moliner, no? Tenim apuntat? Tenim Nil Moliner, ara mateix és un fenomen, vull dir, ja portem del Nil Moliner, ja crec que estem amb un 35-40% de l'aforament venut. Una altra de les coses és que ara mateix estem posant a la venda, o sigui, tot amb lo gran que és, amb totes les mesures de seguretat, perquè, o sigui,
estem posant a la venda 1.500 entrades només. Vull dir, a més, totes, o sigui, tu compres automàticament el teu grup bombolla, pots comprar 2, 3, 4, o sigui, les entrades del grup que aneu, i automàticament el sistema ja bloqueja als costats la distància prudencial, la distància d'un metre, perquè a l'altre grup que compri tingui la distància. Què passarà quan arribi els concerts? Doncs, bueno, si veurem quines mesures llavors s'adopten, però una mica estem establint les mesures que ara mateix estan vigents. Suposo que vols dir que si pot haver-hi més, si es pot ampliar l'aforament, doncs ho faríem en funció de la situació. L'ampliaríem perquè ara mateix hem posat a la pista només hem posat un aforament de 500 cadires. Tot i que si s'obre el pla es veuen més, però es veuen més perquè, òbviament, n'hi ha moltes cadires que no es vendran perquè quan tu compres queden bloquejades cadires del costat. Però es podria ampliar depenent les mesures que vinguin més endavant. Però l'aforament que estem posant a la venda són 1.500 entrades. Per cert, que en la programació també poseu Damaris Gelabert, que és un concert per nens i per... Clar, és a dir, això vol dir realment que és un festival per tothom. És que és el que estem dient, és un festival de tots per a tots. Llavors, sí que estem fent Damaris Gelabert, que és com tu deies, que és un concert familiar, el dia 6... estem fent un cantant com Antonio José, que també aquest està ja amb unes ventes importants. Òbviament la Rosalén ja porta unes, tot i que el vam anunciar, porta unes ventes ja molt importants, acaba de treure disc. La gran majoria d'artistes estan o han tret o trauran el nou disc, vull dir, perquè Rosalén acaba de treure disc, Nil Moliner està presentant nou disc, vull dir, tots els artistes estan presentant nou disc. Antonio José, que estàvem dient el dia 6, un cantant va guanyar la Voz, l'havíem tingut en el seu moment quan va guanyar la Voz, va ser un artista que també va fer sold out en el seu moment. El dia 7 tenim la gran Vanessa Martín, que també està presentant nou disc, i el dia 8, que això ho vam presentar ahir, Oques Grasses, un grup que jo crec que ara per ara potser és el grup català més internacional que tenim en aquest moment, que traurà disc nou també al mes de maig. I això, ara per ara, és el cartell que ja hem presentat. Sí que estem també, perquè n'hi ha alguns promotors que es volen integrar dins del festival, amb la qual estem acabant d'estudiar, perquè faltaria el dia 30 i el dia 1, i veurem si el dia 2 també fem alguna coseta, però en concret el dia 30 i el dia 1 estem acabant de rematar cosetes, alguna cosa potser amb algun promotor que es vol sumar, i després un concert amb un artista internacional que estem internacional de música urbana, vull dir, que estem acabant de rematar el tema de bueno, amb els temes Covid i tal, si la gira acaba de... que ara mateix està al 95% de que la cosa es tanqui. Molt bé. Fes-nos una mica 5 cèntims del que hi ha darrere, del que no coneixem. Com és aquesta tasca d'aconseguir que grans artistes com aquests doncs, puguin vindre a Tarragona? Perquè suposo que és molt complicat també en què havíem les seves agendes apretades, i no sé si d'alguna manera la pandèmia us ha, d'una banda, complicat a l'hora de reprogramar, però per una altra vegada potser també ha sorgit oportunitat d'aconseguir algun artista que en circumstàncies normals hagués sigut més complicat. Bueno, aquest cop ho fa més complicat que... perquè, sobretot amb el tema d'artistes internacionals, ho fa més complicat perquè, clar, moltes de les gires no solament venen per Espanya, sinó que van per Europa. Llavors estàs pendent no solament de que la seva gira pugui vindre a Espanya, sinó que pugui vindre a la resta de països. Llavors això ha fet que no solament amb els artistes, o sigui, alguna de les propostes que estàvem estudiant han caigut, no solament a Tarragona, sinó amb les diferents altres, perquè nosaltres estem fent no solament coses aquí, sinó estem fent a la resta d'Espanya, estem fent diferents programacions, no? Això fa que ha complicat sobretot amb aquests casos. Ha sigut un any molt complicat, ha sigut complicat perquè
perquè a més, bueno, no a tots els recintes pots fer les coses com calen. Els artistes, tot i que per molt que es vulguin posar i es posen de cara, en alguns casos, sí que n'hi ha unes qüestions tècniques que no pots obviar, i els costos són els que són. I si no tens els aforaments, si no tens uns aforaments mitjanament dignes, clar, fas números i dius, no es pot fer, no es pot fer, perquè amb 800 persones no pots fer segons quin tipus de produccions, és impossible. Es pot dir algun d'aquests artistes que podríem dir? No, però no pel cost de lo que ells vulguin cobrar, sinó per les estructures que necessites muntar. Vull dir, perquè, clar, tu no pots de cop i volta, acostumat a veure un artista amb segons quin show, quedaria... passar a fer un show més petit. Vull dir, és aquest el problema. Vull dir, és com, tu imagina't, segons quines representacions de teatre o de musicals, el mateix musical el passes amb una producció més petita, no la pots posar, o un ballet, o un gran ballet, o una gran orquestra. Vull dir, sí, pots dir, bueno, això mateix ho farem amb un quartet. Sí, però no és el mateix. Vull dir, n'hi ha coses que són una mica a nivell de producció inviables. Acabem, Sergi, amb qüestions pràctiques del festival, sí. Perquè dius que les entrades ja s'estan a la venda, no? Sí. Per tant, la gent ja les pot comprar. Com creieu que serà la resposta del públic? Clar, a més, vosaltres anuncieu el festival amb 3-4 mesos d'antelació, per tant, potser hi haurà també molta gent que no es decidirà fins a última hora en funció de l'evolució de la pandèmia, no? Tant de bo a l'estiu ja puguem estar molt millor que ara. Però què detecteu pel que fa al públic? Creieu que realment hi ha moltes ganes de música en directe? Jo tinc la sensació, aviam, la sortida està sent molt força bona. Ja tenim els concerts, més o menys, estan alguns concerts amb el 15, el 20, i alguns amb el 30% ja de venda. Jo tenim una molt bona sensació. Juguem amb bones cartes, vull dir, crec que tots els artistes que estem programant són cartes guanyadores, vull dir, perquè són artistes molt potents. Notem moltes ganes de concerts. Per altra banda, crec que anem cap a una millora important. Imagino que per aquelles dates entre un 30 o un 40% de la població estarà vacunada. Tot i amb això, estem aplicant des del principi, o sigui, no anem a lo loco. Estem venent les entrades amb les mesures de seguretat que hi ha ara. Vull dir, per tant... Teòricament hem d'anar millor, en tots els aspectes. Hem d'anar al millor, clar, si anéssim a lo loco, vull dir, si anéssim a lo loco i tinguéssim tot, estiguéssim venent com si aquí no passés res, doncs et diria, hòstia, ens l'estem jugant, no ens l'estem jugant, vull dir, no ens ha agafat allò sense saber què passava, ara ens ha agafat sapiguent què passava, amb un any d'experiència on hem fet concerts en moments molt, molt complicats i amb una experiència d'haver fet concerts en moments molt més complicats, tot i que ara encara és complicat, del que preveiem que serà. Però, bueno, tranquils mai pots estar, mai no ho saps. On es poden comprar les entrades? A través a la nostra web del festival, tarragonamusicfestival.com. Allà tindrem les entrades i tota la informació del festival. Recordem que ja tenim uns quants artistes, que el festival va del 31 de juliol al 8 d'agost i que encara teniu un parell de nits, no? Sí, sí. Que us agradaria... De fet, quasi segur el 30 començarà. Vull dir, el que passa que estem amb aquests últims... Falta molt, eh? Sí, sí. Déu-n'hi-do l'avançada amb què ho ja ha anunciat alguns dels artistes. Bueno, però és que els festivals, jo crec que és això. Sí. O sigui, has de tindre aquest tempo interessant perquè la gent, bàsicament, vagi fent. I clar, sobretot si fas un festival com aquest, que té diversos dies, possiblement hi ha molta gent que vol anar a més un concert. Clar, si tu no li dones... Bueno, jo ho dic per mi. Jo si vull anar a 3 o 4 concerts i només em donen un mes de temps per poder comprar, home, n'hi ha concerts... Pues clar, perquè sí que n'hi ha concerts que són de 20 euros, de 25, però n'hi ha concerts de 50 euros,
clar, si ja t'ha comprat 3 o 4 concerts, ets 2 o 3, pues, bueno, si tens 4 o 5 mesos, en 4 o 5 mesos, pues, ara compro un concert, un altre mes compro un altre, i sí, ja pots anar organitzant una miqueta. Està molt bé la planificació a llarga vista. Sí o no, és evident. Sí o no, penso jo. En fi, com que tindrem temps d'anar parlant, però de moment avui ja deixem l'anunci del cartell, de bona part del cartell, i de les característiques d'aquesta primera edició del Tarragona Music Festival, que es farà entre finals de juliol i la primera setmana d'agost a la Tarraco Arena Plaza. Ens ho ha explicat el Sergi Solís, que és el director d'Abril Producciones. Sergi, felicitats per la iniciativa. Gràcies. Que vagi molt bé i anem parlant. Vinga, gràcies a vosaltres. Gràcies també a l'Adrià Requesens per compartir aquests minuts amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui parlant de música aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.